I d'aquí ve una mica, no, doncs, la idea de transició energètica, de dir, bueno, és que tot això s'ha doncs, donat perquè hem portat una manera d'utilitzar l'energia que implicava aquestes emissions de CO2. Aleshores, hem de deixar de cremar coses, de cremar recursos naturals que al fer la combustió emeten CO2 i passar a fonts d'energies més netes. També perquè, al final, aquestes fonts d'energia que fèiem servir ara, les fòssils, tard o d'hora s'acabaran. Aleshores, sí o sí, necessitem també altres fonts d'energia. Què passa? Que amb les fonts d'energia renovable, clar, no podem triar quan les volem o quan no les volem. No? Diguem-ne que depèn una mica doncs, del clima o al final són recursos naturals que doncs, estan quan estan. Per exemple, el sol, no? Doncs, durant les hores de sol hi és, però de nit no. Aleshores, aquí entra una mica la idea de l'emmagatzematge, que és un gran què en el futur del sistema energètic a mesura que augmentin les renovables, doncs veure què es pot fer amb l'emmagatzematge. I és per això que també, juntant-ho amb el fet de que cada vegada hi hagi més vehicles elèctrics, creiem que l'emmagatzematge que poden oferir aquests vehicles pot tenir un paper rellevant en el sistema energètic d'aquí uns propers anys. Sabeu que a nivell europeu no, doncs anem, la idea és descarbonitzar i arribar l'any 2050 amb la reducció total de les emissions. Aleshores, és per això també que s'estan canviant dins del sector mobilitat tots els vehicles. És a dir, anem per una banda pel que fa a la generació energètica cap a renovables, la mobilitat també està canviant, a nivell d'edificació també es preveu doncs, a millorar l'eficiència energètica, pel final també reduir consums. No? Al final no només es tracta de canviar coses per altres, sinó de mirar de reduir. I bueno, avui una de les coses que parlarem, que és una de les particularitats, no? És que el sistema elèctric al final, com no tenim una possibilitat d'emmagatzemar a gran escala, doncs l'oferta i la demanda, és a dir, l'electricitat que produïm i l'electricitat que fem servir, són una cosa que han de casar tot moment, perquè no tenim, si produïm de més, no tenim una manera de guardar aquesta electricitat avui dia a gran escala. Aquí és on entren els vehicles elèctrics, també, que aquí teniu una mica un esquema. Potser algú ja en teniu o coneixeu algú que en tingui, però pels que no, doncs veieu que la bateria, no?, que és aquest element que està aquí sota, és una part que és molt gran del vehicle, que per tant té molta capacitat. De fet, diríem que les bateries dels cotxes solen tenir bastanta més capacitat que les bateries que ens ofereixen a nivell domèstic per les cases, amb la qual cosa són molt interessants per treballar-hi o per tenir-les en compte. I després, bàsicament, hi ha les parts de l'inversor i el punt de càrrega, que és bàsicament el que permeten doncs, fer servir l'electricitat per moure el vehicle o per rebre-la des del carregador. D'acord? Que és el que deia el Marcel. El que tenim ara és que, clar, per poder fer això que plantegem avui necessites un carregador, un punt de recàrrega que permeti tant carregar com descarregar i que el cotxe també ho permeti al final. No? Aquesta és la idea principal del projecte, no? Veure què passaria si amb els cotxes, en comptes de només carregar, tinguéssim l'opció de carregar o descarregar i controlant una mica aquesta càrrega, veient quan ens interessa fer-la, tant per l'usuari final o quan li pot ser interessant en el sistema elèctric que carreguem o descarreguem per compensar aquesta producció i demanda que necessitem que siguin iguals en tot moment, d'acord? Dit això, clar, aquí veiem diverses oportunitats i diversos reptes també, coses que ens hem trobat en el projecte, no? És que pot ser interessant amb aquest tipus de vehicles, sobretot si són compartits també. Al final, bueno, sabeu que tendim a electrificar més els nostres usos, com dèiem. Aleshores, els vehicles doncs, tindran un paper més important. Però també
Bueno, el que ens hem trobat és que avui dia la regulació a nivell espanyol encara no la tenim per poder fer tot el que el projecte et planteja fer, però sí que la nostra idea és deixar-ho tot com bastant preparat i mastegat perquè el dia que arribi la regulació, doncs això es pugui implantar a una escala més gran, perquè sí que hi ha altres països d'Europa on això de carregar i descarregar ja comença a ser una realitat i hi ha doncs, usuaris o empreses que ja s'estan començant a beneficiar d'aquests serveis extres que poden oferir els vehicles més enllà de desplaçar-nos, que és el que ja coneixem de tota la vida. Aleshores, dit això, veiem com comentar una mica conceptes de la xarxa elèctrica, també perquè és prou complex, no? I veure com entren els vehicles amb aquest sistema que té molts actors, que té moltes intríngulis i particularitats. Aleshores, penseu que l'electricitat, quan nosaltres la fem servir, ha passat per diferents fases i hi ha diferents actors en la cadena de subministrament. Tindríem, per una banda, les empreses de generació, que aquestes són les que s'encarreguen de transformar una font d'energia primària en electricitat, que aquesta pot ser renovable o no, depenent d'on sigui una central tèrmica o hidroelèctrica o molins, etc etc. Clar, aleshores, fins ara hem generat, sobretot de manera centralitzada, l'electricitat en centrals, allunyades de les ciutats, i aleshores hem requerit una empresa de transport, que en el cas de tota la península seria Red Eléctrica Espanyola, i després, un cop aquesta electricitat ha arribat a les ciutats, tindríem les distribuïdores, que són qui tenen la propietat de la xarxa local, en fan el manteniment, etc etc. Que gairebé tota Catalunya, la distribuïdora, es tracta d'Endesa, és qui s'encarrega també doncs, de fer les lectures dels comptadors, etc etc. Finalment, tindríem les comercialitzadores, que són les empreses a qui nosaltres els hi paguem les factures d'electricitat i que nosaltres podem escollir doncs, la que vulguem amb la tarifa que més ens convingui. No? Però tot el que més, no? Generació, transport, distribució, no podem escollir-ho. De fet, quan nosaltres paguem el preu final de l'energia a la comercialitzadora, hi ha una sèrie de peatges que els cobren la distribuïdora, el transport, etc etc, perquè tothom doncs, li toqui la part corresponent. Això és el que teníem fins ara, però veiem que en un futur doncs, pot canviar una miqueta, no? De fet, ja anem cap aquí, on entri més també a l'autoconsum, no? Que pot ser doncs, a través de fotovoltaica, per exemple, i en aquest cas no? Doncs, estaríem evolucionant cap a un sistema on es pugui produir l'energia de manera més descentralitzada, i també més a prop del consum, amb la qual és interessant. Si jo em puc produir la meva pròpia energia, ja no necessito fer servir transport, tampoc distribució, perquè me la produeixo directament al punt on la faig servir, amb la qual cosa, doncs, mira, més eficient i alhora ho podem fer a partir de fonts renovables. Aquí és on els usuaris, no, finals també agafem doncs, un rol més actiu en el sistema elèctric, que fins ara doncs, havia estat més passiu. Com us dèiem, una de les particularitats és que tenim que l'oferta i la demanda han de quedar en tot moment, però alhora les fonts renovables no les podem disposar d'elles en tot moment o no sempre de la manera que vulguem. Perquè, clar, si fa vent, doncs tenim eòlica, però si no fa vent, no. I el mateix amb el sol, doncs durant el dia, si hi ha sol, podem tenir energia, però durant la nit no. Aleshores, clar, com podem mirar d'equilibrar, no? O regular la producció amb la demanda? Clar, hi haurien algunes maneres de poder emmagatzemar, no? Per exemple, la hidràulica, si tenim els embassaments, allà doncs emmagatzemant aigua, podríem emmagatzemar part d'energia, per exemple, o la biomassa també seria una font que podem emmagatzemar i en un moment que faci falta, doncs cremem. Avui dia, sobretot el que ens aporta aquesta immediatesa, no? Són les fonts com poden ser el gas, per exemple, que en un moment donat, si és necessari, doncs podem cremar gas i ajustar la producció
a la demanda, d'acord? Sobretot avui és el que es fa servir. Clar, si tinguéssim una manera de tenir electricitat emmagatzemada, com podrien ser doncs, els cotxes elèctrics o altres tipus de bateries, com podrien ser hidrogen, per exemple, doncs potser també podrien ser una manera d'ajudar a compensar aquesta producció i aquesta demanda, d'acord? Que això seria des de... Sí, si parlem de, per exemple, el que es fa amb la hidràulica o amb el gas, això és ajustar, no?, les dues corbes des del punt de la generació. És a dir, doncs, si fa falta, generem més, no? O si no fa falta, deixem de generar. El que plantegem amb el projecte és que aquesta flexibilitat es proveeixi des de la demanda. És a dir, que no siguin els generadors, sinó que siguem els usuaris finals qui puguem proveir d'electricitat o, si fes falta, perquè hi ha molta producció, augmentar la nostra demanda, no? Llavors, aquí veieu, per exemple, aquesta corba d'aquí, no? que bàsicament seria com una corba així fictícia de preus d'electricitat, no? Una cosa que podríem fer i així per introduir seria dir, doncs mira, si veiem que hi ha unes hores que el preu de l'electricitat baixa, doncs aquests podrien ser uns moments del dia en què ens interessi carregar el nostre vehicle. En canvi, doncs evitaríem els moments on hi hagin pics de preu, no? I així seria una manera doncs, que podríem fer que els usuaris finals tinguin també un benefici econòmic simplement gestionant la càrrega del seu vehicle amb unes hores concretes. D'acord? Però bueno, hi haurien diferents maneres d'actuar, que ara anirem veient. Vale? Això, sí, aquesta és una corba que teniu, que és d'aquesta setmana mateix, que és perquè veieu que realment hi ha certes hores del dia que el preu baixa tant com que va arribar a zero, fins i tot, aquesta setmana, al migdia. És a dir, si hi ha hores en què podem produir molta energia a través de renovables, que són fonts molt barates, pot ser unes hores en què el preu realment sigui molt barat o nul. I aquí, doncs, bueno, doncs és interessant, no?, com poden aquesta hibridació entre les renovables i els vehicles elèctrics, no? Què passa si en aquestes hores hi ha possibilitat de produir però no hi ha demanda? Clar, doncs aleshores aquesta energia o es dissipa o simplement es deixa de produir, no? Per exemple, es tanca un molí o varis perquè no hi ha demanda que poder satisfer. Aleshores no produeixen. I aquí estem deixant d'aprofitar aquestes renovables que potser tenim instal·lades, no? I que si la poguéssim guardar aquesta energia, doncs potser més tard la podríem fer servir i no haver de cremar gas, per exemple. Què més? Aleshores, ara comentava això de que els pics de preu, com el preu de l'electricitat puja, baixa, aleshores anem a fer una pinzellada també de com es defineix el preu de l'electricitat. Intentaré fer-ho el més amè possible perquè és prou complex, però també perquè crec que és interessant que tothom tingui una noció en aquest sentit. Aleshores, tenim els diferents actors que he mencionat abans. Bàsicament, els generadors són els que poden oferir, no? Poden fer ofertes de, doncs, jo produir tanta quantitat d'energia a tant preu. I les comercialitzadores, al final, són qui tenen el contacte més directe amb els consumidors i poden dir, doncs, nosaltres necessitarem tant volum d'energia. Aleshores, aquí és on es fan una mica els contractes de compra i venda d'energia. D'acord? Aleshores, hi ha diferents maneres de comprar l'energia. Hi haurien els mercats a futurs, que seria acordar un preu per una quantitat d'energia durant certs mesos o poden ser fins i tot anys vista. I després hi haurien el mercat diari, que seria com s'ajusta el dia abans la producció i de cara a l'endemà. I després els mercats intradiaris i d'equilibri, que són durant el mateix dia, veure que si fa falta ajustar una mica la producció o la demanda, en aquest cas. Aleshores,
Els contractes a futurs, bàsicament, es tracta de que una comercialitzadora i un generador acordin un preu, com dèiem, el que pot ser a mesos vista o anys vista. Clar, què passa? Això és una manera, no, de que els generadors, per una banda, poden tenir assegurat que hauran de generar X quantitat d'energia durant certs mesos o anys i que aquesta ja la tindran venuda a un preu fix. I, per altra banda, la comercialitzadora també s'assegura que podrà proveir als seus usuaris certa quantitat d'energia a un preu també estable, que no dependrà de les fluctuacions del mercat. Clar, en aquest cas, si ets una comercialitzadora molt gran, que gestiones un volum molt gran de clients, necessitaràs una quantitat d'energia més gran, però també tindràs més poder de negociació per plantejar-li a un generador, doncs, un preu i una quantitat d'energia, no? En canvi, si ets una comercialitzadora més petita, doncs tindràs una gestió més petita, potser no podràs tenir tanta influència en el preu de compra. Aleshores, les comercialitzadores normalment solen tenir una part que la compren a futurs i una part que no. També la major part, diguem-ne, es decideix en el mercat diari, que potser és el que és una mica més complex, que aquest és el que fa que nosaltres, com a usuaris finals, anem veient que el preu puja i baixa, també, d'acord? I és que cada dia i cada hora el preu de l'electricitat és diferent. Aleshores, com funciona? Diguem-ne que és com una mena de subhasta, no? En el que participen els diferents generadors i fan diferents ofertes. Diuen, jo puc produir tanta energia a tant preu. I van entrant, doncs, els generadors que tenen el preu més baix fins que s'arriba a cobrir la demanda necessària en aquell dia i en aquella hora concret. D'acord? Aleshores, clar, entren primer les ofertes amb preu més baix, que solen ser les renovables, perquè si poden produir, el preu és gairebé zero. Si estan instal·lades, és molt petit el cost que pugui haver de manteniment. Després pot ser que hi entrin altres fonts, com pot ser la nuclear, perquè, clar, per una banda, si ja està produint, tampoc és una font que pugui tancar de sobte, no? Aleshores, pot ser que haguem de tenir una part de nuclear sí o sí. I després, si ja han entrat aquestes fonts, passarien a la resta d'energia que falti per cobrir, les produiria amb altres fonts fòssils, normalment, que són una miqueta més cares, potser pel fet també de que utilitzen materials o combustibles que moltes vegades, doncs, no són locals, els s'han d'anar a buscar altres punts del món. Això també té unes emissions, el fet de transportar-ho, etc, etc, no? El que passa és que al final, un cop tenim tota la generació que necessitem, el preu que s'estableix d'electricitat és el de l'últim generador que ha entrat en la subhasta, diguem-ne. Aleshores, a tots els generadors se'ls hi paga aquest preu que ha sortit, vale? Que veieu aquí, diguem-ne, amb la qual cosa els que ho produeixen a un preu més baix, doncs, es treuen més marge de benefici i al final l'últim generador que ha entrat produeix aquesta energia simplement al preu de cost, vale? Clar, doncs això, per exemple, ja ens fa veure que si en un futur podem produir més energia a través de fonts renovables, el preu de l'electricitat probablement baixarà. Vale? Clar, si avui dia entren aquestes fonts que són més cares, és això el que acaba fent pujar el preu, sobretot en certes hores del dia. Vale? I res, aleshores, en principi es decideix a través del mercat diari la producció que hauria d'haver cada hora. Després, en el mateix dia, com pot ser que el que s'esperava no sigui exactament el que acaba sent, s'acaba d'ajustar a través del mercat intradiari, s'acaben fent petites ofertes entre generadors i comercialitzadores per ajustar a la demanda. D'acord? Al final, tot això, que és molt complex,
es gestiona per això de manera informàtica i ho fa l'OMIE, que és el principal operador del mercat elèctric espanyol i és qui s'encarrega de rebre aquestes ofertes de compra-venda d'energia. D'acord. Dit això, una de les coses que plantegem en el projecte són aquests mercats locals de flexibilitat que creiem que poden començar a tenir rellevància. I serien a través de les distribuïdores, al final un fet que veiem possible amb els vehicles elèctrics és que si una distribuïdora té, que al final és qui gestiona la xarxa, té una necessitat concreta, doncs de que ara necessito que hi hagi més demanda o ara necessito reduir aquesta demanda o potser tinc descompensada la freqüència o altres aspectes, podria demanar als usuaris, doncs, augmentar la seva producció o disminuir-la. I això, doncs, a través dels vehicles elèctrics es podria proveir aquest servei i que se't pogués compensar econòmicament. Sí? Això, per això, la idea no seria que la distribuïdora ens contacti a nosaltres, no? A un usuari que té un cotxe elèctric, sinó que es podria fer tot mitjançant una figura nova, que seria la figura de l'agregador. Bàsicament, un agregador, igual algú n'heu sentit a parlar, seria una figura que s'encarregaria de centralitzar les comunicacions amb diferents usuaris i fer de pont entre la distribuïdora i els usuaris finals, de manera que si la distribuïdora té una necessitat, la pugui demanar l'agregador i l'agregador pugui d'aquesta manera activar, per exemple, la càrrega o descàrrega de molts vehicles elèctrics en un conjunt. D'acord? De manera que, clar, al final el que ens interessa és desplaçar una quantitat d'energia prou gran, rellevant, no amb que una persona carregui o descarregui el seu cotxe és molt petit, diguem-ne, que no és gairebé negligible. La idea és que aquesta flexibilitat es pugui proveir a través de molts vehicles en el mateix moment. I res, també com a funcionalitat extra, un agregador també podria ser algú que a través d'agregar doncs, molts punts de consum pugui negociar preus de l'energia amb generadors o amb comercialitzadores. Per exemple, imagineu-vos que un agregador agregués el consum de moltes escoles, per exemple, doncs podríem mirar d'anar a una comercialitzadora i demanar un preu o una tarifa especial, no? Doncs perquè està gestionant un volum de consum d'electricitat gran, també. Com dèiem, bàsicament, aquesta flexibilitat que podríem proveir a través dels vehicles, hi hauria doncs, dues maneres de fer-la, no? Doncs, o bé augmentant la demanda en cert moment, que seria dir doncs, ara carrego o carrego més de pressa durant cert temps, o al revés, disminuint la demanda, que seria dir o deixo de carregar o injecto energia a la xarxa si és que fos necessari. D'acord? I això que comentàvem, bàsicament, que els vehicles poden ser una font d'emmagatzematge important, entenent que hi haurà ara, en aquests propers anys, un desplegament significatiu i que, per tant, poden ser rellevants. I al final, que també, si es gestiona de manera o sigui, a través d'eines informàtiques, poden tenir un temps de resposta ràpid, no? Es pot actuar al moment, que això és una cosa que a les distribuïdores els pot ser molt interessant per temes d'inèrcia de la xarxa. Perquè, clar, quan no hi ha flexibilitat avui dia, doncs què passa? És una mica el que dèiem, no? Que si hi ha renovables que poden produir però no hi ha demanda, doncs aleshores s'han de tancar i es desaprofita. És a dir, que si podem aportar flexibilitat, també és una manera d'augmentar la quota de renovables
del nostre mix de producció elèctrica. També és això si hi ha molta demanda i no podem arribar a produir-la, o bé algú doncs, patirà apagades, o si no, és quan hem de tirar de fonts contaminants. I res, això, comentar que tenint en compte també que hi haurà aquesta, bueno, que hi ha aquest desplegament també de la fotovoltaica, doncs que això també pot tenir una molt bona hibridació amb els vehicles al final. També bueno, influirà al final en la corba que dèiem de preus, sobretot en les hores centrals del dia. I això, i tenir en compte també doncs, que hi haurà el... Ja, de fet, ja s'està planejant un desplegament de punts de recàrrega arreu de la península. Clar, la particularitat que dèiem, que comentava el Marcel, és que per poder fer el que planteja el projecte calen uns punts de recàrrega bidireccionals, que no siguin uns punts de càrrega només per carregar i ja està. Amb la qual cosa, bueno, són uns punts de càrrega que requereixen una inversió econòmica una mica més gran i hi ha d'haver una intenció darrere de poder fer doncs, vehicle to grid al darrere, no? Aleshores, anem a explicar els diferents, vist això, anem a explicar els diferents modes o usos que podem fer a través dels vehicles. Bàsicament tindríem, per una banda, la càrrega unidireccional, que fer-la intel·ligent, que és una mica el que dèiem, podríem evitar pics de preu, intentar carregar quan el preu de l'electricitat sigui més baix, no? I això ja que proporcioni un estalvi econòmic per als usuaris finals, que aquesta seria la més simple, no? Aquesta seria dir, doncs, ara carrego, ara no carrego, i això tenir-ho automatitzat. Una altra opció seria aquesta que comentàvem del vehicle to grid, que seria que el vehicle pugui proveir electricitat a la xarxa també, actuar com un punt de generació, si ho volem veure així. I bàsicament això es basa en el fet de que avui dia bueno, tots els vehicles estan parats gairebé el 95% del temps. Aleshores, el que plantegem és que en aquest temps que estiguin parats puguem jugar amb la càrrega i descàrrega del vehicle, òbviament sempre garantint que quan l'usuari necessiti fer un desplaçament el vehicle tingui el punt, bueno, la càrrega suficient a la bateria o la que l'usuari demani, d'acord? Aleshores, és això, doncs, durant aquests períodes podríem injectar i que això se'n retribueixi de manera econòmica i estaríem oferint aquesta flexibilitat que potser la xarxa necessita per maximitzar també l'aportació de renovables. Una altra opció seria el vehicle to building, que seria dir, doncs, en comptes de injectar electricitat al carrer, podria cobrir la demanda de l'edifici on estigui el punt de recàrrega associat, no? I dir, doncs, en cert moment, si per exemple l'edifici també tingués fotovoltaica, doncs el vehicle podria carregar si hi ha un excedent d'aquesta fotovoltaica, o durant la nit, doncs aprofitar i descarregar certa energia doncs, per cobrir certs usos de l'edifici, també. I després hi hauria el V2X, que seria com una combinació de totes aquestes coses, que totes, òbviament, anirien a través d'un sistema informàtic i que la idea, al final, és que... és a dir, quan tu compris el vehicle, i el punt de recàrrega, ja signes un contracte amb el qual tu puguis permetre doncs, que es desenvolupin aquests serveis a un preu establert i tu puguis doncs, gestionar de quina manera vols que això passi, tenint en compte sempre els usos que es vulguin fer del vehicle. D'acord? Així com a funcions extres,
que vam estar plantejant també és que es podrien fer servir els vehicles elèctrics com a garantia de subministrament, no? Com a un SAI, és a dir, si hi ha algun problema a la xarxa local i tenim un vehicle elèctric que ens pot proveir d'energia, nosaltres no patiríem mai un tall de subministrament, no? Perquè en cert moment doncs, el vehicle ens podria proveir i d'aquesta manera no perdríem subministrament. I després això que dèiem de regular freqüència i voltatge de la xarxa, aquí també hi ha un potencial de mercat força interessant que en altres països ja s'està començant a desenvolupar i que és bàsicament poder, en certs moments petits, de qüestió d'un o dos minuts, doncs, fer una càrrega gran o una descàrrega gran i que això també ajudi a la xarxa. I res, doncs, arribats a aquest punt, anem a comentar una mica el per què de tot això, no? Que sembla molt complicat. Què ens pot aportar? Quins beneficis ens pot aportar? I després passaríem a les preguntes que tingueu, d'acord? Tindríem, per una banda, beneficis per l'usuari final, que ara els comentarem un a un, i beneficis per la xarxa, no? El distribuïdor, el transport i demés, que una mica els hem comentat, que és bàsicament estabilitzar aquesta corba de producció-demanda, haver d'invertir menys en infraestructures, no? Si al final, si ja tenim uns punts distribuïts a través del territori que poden proveir energia, doncs pot ser que no haguem d'invertir en més capacitat. I pel que fa això que dèiem a usuaris finals, per una banda tindríem reduir al final la factura, és una cosa que també ens interessa, no? Si podem fer aquesta compensació de preus evitant els pics, aprofitant de carregar quan és més barat, o al final per aquesta energia que nosaltres puguem injectar i que ens retribuiran econòmicament, doncs aquí també podríem guanyar una miqueta. El fet de tenir una càrrega intel·ligent, no? Si tenim el punt de càrrega associat a un sistema que gestioni la càrrega, podem també garantir que tindrem el punt de càrrega que nosaltres volem en determinat moment, que això també és interessant. No és una qüestió de dir, bueno, jo enxufo el vehicle i creuo dits perquè demà al matí estigui com a mi, com jo necessito, sinó que ja podríem indicar-li al sistema, escolta, avui a tal hora tenir tal càrrega i que ja funcioni sol. Això al final està protegit contra pujades de preu de l'electricitat, no? Això també ens fa més resilients i menys vulnerables a aquestes pujades de preu que poden haver, no? Si nosaltres podem evitar-les doncs, a través de l'ús dels vehicles i de les bateries. I al final també fomentar doncs, més l'autoconsum, que ja de per si ja s'està implantant, però si més el fet de poder-ho combinar amb un vehicle elèctric doncs, també ho fa encara més atractiu, no? De que puguem ajuntar les dues coses, produir-la i emmagatzemar-la en el mateix moment i després fer-la servir. Al final el vehicle també pot fer-se servir com una bateria de les domèstiques. És una mica la mateixa idea. Simplement necessitem un punt de càrrega que ens ho permeti fer. Fonts d'ingressos. Al final també això, que els vehicles puguin oferir tots aquests serveis de flexibilitat fan que amortitzem el vehicle abans, no? Fa que al final redueixi el cost del vehicle. I, com dèiem, al final que puguis tenir més control sobre l'estat de càrrega del vehicle. La idea és que sempre que es facin aquests serveis de flexibilitat es facin dins d'un rang de càrrega i descàrrega que el fabricant ja indica que no hauria de ser perjudicial per la vida útil de la bateria. Normalment es sol treballar entre el 20 i el 80% de càrrega, que és el que en general no és problemàtic pel vehicle. I com dèiem, al final, com a cosa extra, doncs també, si a través d'això podem promoure que la renovable estigui més participació, doncs també podríem dir que al final serà menys CO2 que s'acaba emetent a l'atmosfera.
Diuen, aquests cicles de càrrega i descàrrega amb el B2G no disminueix la vida útil de la bateria, donat que augmenta els cicles. Vale, bona pregunta. Al final, nosaltres hem vist que hi ha diversos estudis. Alguns diuen que no hauria d'afectar. És una cosa que encara estem una mica per determinar, per veure. Encara no està molt, molt clar. També el Marcel l'altre dia em deia, bueno, és algo que ho tinc ahir amb pinces, no tinc clar si serà perjudicial o no, però sí que això, hem vist alguns estudis que diuen que no. En principi, sí, tu també em vas comentar, Marcel, que si, inclús si es fa alguna descàrrega profunda del vehicle, com que això també pot ser inclús beneficiós per netejar els elèctrodes i que, bueno, alguns diuen que inclús podria augmentar una mica la vida útil. Però, bueno, així com a norma general, si es fa dins d'un rang que ja t'estableix el fabricant, no hauria de ser perjudicial pel vehicle. No sé si vols fer algun apunt, Marcel, sobre els vehicles que esteu gestionant ara mateix. Sí. No, és un dels temes que ens porten de cap, també, no? A dir, a veure, hi ha de cert en tot això, no? Sí que és cert que el que deies tu, cicles es consumeixen, no? I si té 8.000 cicles, doncs n'hauràs fet alguns de més. De totes formes, en el que portem operant a Molins de Rei des del 2019, ha passat totes les revisions de la Nissan i no hem trobat cap element, cap evidència de que s'hagi degradat la vida més del que s'hauria degradat amb aquests 4 anys o 5 anys d'operació sense fer B2G. Per tant, no estem trobant una diferència significativa de moment. Llavors, si vols, també responc una mica la altra pregunta que hi havia, que és sobre el projecte, no? Que venia a dir si amb vehicles de 40 kWh, no, de bateria, és raonable aquest projecte i quin percentatge d'aquesta capacitat assumiu que es pugui reinjectar a la xarxa. Val. De moment, a l'estat espanyol, és un dels mercats europeus que està una mica més endarrerits amb aquests temes, i llavors no hi ha una legislació clara o desenvolupada per injectar la xarxa. I el que fem és vehicle to building, no? És a dir, fer-ho directament a dins del propi edifici. Nosaltres, amb els números que hem fet, ens surt d'un estalvi anual del voltant de 500 euros. Val? Sobretot intentem, no?, que no hi hagi un perjudici per l'usuari final i intentar jugar, doncs, a les hores que van des de les 3, 4 del migdia fins a les 6 del matí del dia següent, que són, com que són vehicles de final de flota, o bé d'administració pública, doncs en aquestes hores no estan operatius. No? I doncs que arribi a les 6 del matí amb el 100% de càrrega per intentar mitigar qualsevol problema. El que sí que... O sigui, sí, 500 euros a l'any per vehicle és un valor, jo crec que interessant. Val? Sí que en tot cas estem esperant que s'obrin altres tipus de mercats, com ha comentat l'Adrià, no? Que arreu d'Europa sí que donen valors molt més interessants a nivell d'estalvi, no? Mercats de freqüència, que són mercats momentanis, no? En què dones un pic d'energia i això és retribuït amb un valor altíssim, no? Per exemple, el cas de Dinamarca, estem parlant de que la rendibilitat de cada vehicle és al voltant d'uns 2.000 euros a l'any, no? Comparat amb els 500 és 4 vegades més. Per tant, els valors, doncs, són més esperançadors, eh? I Dinamarca és un mercat elèctric amb moltes més renovables que el de l'estat espanyol, sobretot eòlica. Clar, això només per afegir, comentar que, clar, en el cas, entenem, quan això es desplegui més, que seria similar al que estem fent en el projecte, és que els carregadors es gestionen des d'una plataforma des d'on tu pots indicar quins usos, si tens un ús recurrent del vehicle, dir, doncs, cada dia el necessito a les 8 del matí, o pots indicar un ús puntual, i d'aquesta manera el sistema ja sap en quines hores pot jugar amb la càrrega i descàrrega i, com dèiem, fins a, bueno, dins d'un marge concret. Després preguntaven també, Marcel, bueno, què implica canviar un carregador per un altre, si es pot fer a través de canviar certs components i quin cost tindria. Jo entenc que
que en realitat has de substituir el carregador per complet. Sí, I és si pots així. comentar-los una mica costos també Vale. del que han sigut els carregadors. Sí, val. Mireu, aproximadament, el cost d'un carregador circutor normal i corrent, amb dos preses de corrent, està al voltant dels 6.000 euros, no? Més o menys. El cost d'un carregador B2G és lleugerament, bueno, és superior i un carregador amb una sola presa doncs està entre els 4.000, 5.000, 4.000 llargs, 5.000 euros i els 8.000. Llavors, estem parlant aquí, no, d'un sobrecost màxim de 5.000 euros per carregador amb potències molt similars. Això, amb els 500 euros que comentàvem, és una amortització de 10 anys, és un valor de mercat acceptable, és millorable, de fet, no? Si fossin els 2.000 euros aquells que us comentava a Dinamarca, doncs l'amortització seria gairebé immediata, però no és un mal valor. Llavors, sí que és necessari canviar el carregador, perquè en principi els protocols que utilitza el model de connector, tot el tema també de la connexió remota, no? Un carregador normal pot ser simplement un endoll, entre cometes, no? Clar, aquests carregadors bidireccionals necessiten una connexió remota amb una plataforma que els hi doni ordres. Llavors, doncs, evidentment, has d'incorporar un sistema de comunicació OCPP, que, clar, això també doncs, no és senzill i, per tant, no és obrir un carregador, connectar un parell de coses més i ja està, sinó és una substitució completa. Vale, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més, alguna cosa que vulgueu saber. Ai, el xat no l'estic veient ara. Al xat no veig més preguntes que les que s'han formulat. Perfecte. Doncs, bueno, si no hi ha més preguntes, agrair-vos que us hagueu connectat, agrair-vos la vostra atenció i la participació en aquest webinar de formació. Us enviarem també la presentació que s'ha fet en format de PowerPoint perquè la tingueu. Així que moltíssimes gràcies i que tingueu un bon dia.